Alguna cosa passa a la Rambla dels Països Catalans. Ah, és la nova biblioteca. Mira, la sala infantil. M'acompanyeu al segon pis? Jo vaig a buscar una novel·la. A veure què trobo. Doncs jo m'agafo una pel·li pel cap de setmana. Aviam on aniré aquest estiu de vacances. Digui? Núria, Vens? Hola, sóc en Jordi. hola, soc la Laia. Hola, sóc la Núria. Us esperem a la biblioteca.